I Santa Margalida ja té beata. Joana Maria Calafat ha estat elegida beata d'Enterra, protagonistes de les festes del poble, que s'ha de celebrar el primer diumenge del mes de setembre. Calafat ha rebut amb molta emoció el resultat de la votació que s'ha celebrat avui d'hora baixa a Cases Monges. Catalina Vallespí i Maria del Mar Vargas seran enguany les dues santes que acompanyaran la beata. Per poder ser beata d'Enterra s'ha de ser padrina, veïnada del poble i tenir entre 18 i 30 anys. Avui també han estat elegits la resta dels personatges de la festa, fins a un total de 120, una trentena dels quals per sorteig. S'ha decidit, per tant, qui farà de les 12 beates de la carrossa, d'Angelets, de Virtuts o de la Puríssima, entre d'altres. La veritat que no m'ho creu, perquè és un sentiment que duim molt arrelat, tots els mallorquins i això, i, bueno, i sobretot aquí de la vila, i no m'ho esperava gens. Ha estat, no sé, una gran sorpresa, la veritat. I a més que després de tant d'anys de presentar-se i això, que pareix que no t'ha de tocar mai, i, però bueno, ha tocat, no sé, és molta sort. Que m'hagi tocat un paper com és acompanyar la Beata en aquest dia i viure la festa tan bé i de tan a prop, pues, és tot un orgull. Estic molt orgullosa i he tingut molta sort perquè hi havia moltes candidates i estic molt, molt contenta per representar aquesta santa tan important que ha estat.